La gran festa de l'electrònica ja ha començat i ho ha fet amb un gran canvi, l'estrena d'una nova ubicació per al Sonar de Dia, a Fira de Montjuïc. Els assistents gaudeixen ara de més espai en un nou entorn que no li ha fet perdre caràcter al festival, que segueix gaudint d'un gran ambient diurn. El mismo o incluso mejor. Cuanto más espacio, más gente y todo el mundo viene aquí a disfrutar y a pasarlo bien. Millor. Millor perquè hi ha més espai. Crec que allà en el MACBA ja s'havia quedat una mica petit, hi havia aglomeracions i massa gent. I aquí, bueno, no sé, demà i tal, però vamos, avui s'està molt bé. El Sonar Village, l'epicentre del nou Sonar de Dia, ha vibrat aquest dijous amb Gold Panda dalt l'escenari, un compositor i productor britànic de ritmes simples i acabat casolà. La seva electrònica, molt artesanal, ha estat un dels plats forts d'aquesta jornada inaugural. A la vista, encara 3 dies per gaudir del bo i millor que ofereix el Sonar. Perquè el Sonar és molt lliure, amb molta gent a la moda i sí, molta passió. Yo es la primera vez que vengo, acabo de entrar y me gusta mucho el ambiente de momento. No había estado en la anterior ubicación, pero la verdad es que hay así muy buen rollo y muy buen clima también. En principio vengo por la música, pero también por el ambiente cultural, el entorno cultural, el ambiente, todo un poco, no solo la música. We like the open space. Ens encanta l'espai obert, la gent, la música. Està molt ben presentat per als estrangers aquí. Molt maco, el temps és espectacular. L'ambiente, la gente, la música, cómo lo montan, el sol de Barcelona, que es imprescindible para un festival. El sol brillarà en aquesta 20a edició del festival, on l'organització espera rebre més de 100.000 espectadors que gaudiran dels 140 espectacles previstos.